Benvinguts al tutorial sobre com fer una DARI simplificada. Per poder-la presentar, hem d'accedir al programa SDR i ho podem fer a través de residus.gencat.cat i busquem el sistema documental de residus, o bé directament a la pàgina web sdr.arc.cat. Dirigiu-vos a l'àrea d'usuaris, introduïu l'usuari i la contrasenya i accediu. Un cop dins la pàgina principal, seleccioneu l'icona verda Residus. Dirigiu-vos al menú de l'esquerra de la pantalla. Seleccioneu Declaració de residus i Fer declaració. Un cop dins la declaració, reviseu les icones principals i les seves funcions. És important que abans de continuar amb el tràmit, comproveu que teniu desactivat el bloquejador de finestres emergents o pop-ups del vostre navegador. Per obrir una nova declaració, seleccioneu Icona Nova declaració. És important que indiqueu el tipus de declaració, si és simplificada o ordinària. En aquest cas, marcarem simplificada fins a 5 treballadors i també pels productors de residus perillosos, encara que tinguin més de 5 persones treballant. Seleccioneu si cal mantenir la confidencialitat de les vostres dades. Com a novetat important, aquest any podem seleccionar les dades a partir de les que es crearà la nova declaració. Podeu fer-ho a partir de les dades de la declaració de l'any passat o bé a partir dels documents de trasllat de residus. Seleccionem Empresa. Revisem i omplim dades si cal. Per acabar, li donem acceptar. Seleccioneu el requadre amb el símbol més o menys per visualitzar tota la informació. Seleccioneu centre de producció. Omplim les dades del centre de producció. En aquest moment, vosaltres podreu indicar, si cal, si l'empresa està de baixa o sense activitat. Seleccioneu Activitats del centre de producció i Icona Nova fitxa. Un cop ompliu les dades, accepteu. Seleccioneu Consum energètic. Un cop ompliu les dades, accepteu. Seleccioneu Observacions generals. Ompliu si és necessari i accepteu. Seleccioneu Residus. Obriu una nova fitxa per residu. Podeu generar tantes fitxes com residus i gestions tingueu. Ompliu dades i accepteu. Una de les diferències principals entre una DARI ordinària i una DARI simplificada és que a la DARI simplificada no ens demanarà les dades dels processos industrials ni de les primeres matèries. Les dades dels béns produïts i distribuïts són voluntàries. Seleccioneu Gestió del residu. Aneu a Icona Nova fitxa. Seleccioneu la gestió del residu i accepteu. Ompliu el codi del transportista. És un codi T. Thank you.
seleccioneu i ompliu el codi de gestor. És un codi E. És necessari actualitzar les quantitats totals dels residus. Els valors en vermell fan referència als valors introduïts l'any passat. Important! Ompliu primer el tractament a extingir per acotar les vies de gestió europees. Podeu generar tantes fitxes com residus i gestions tingueu. Amb la dada completa i acabada, seleccioneu icona Presentar declaració.